Aquesta vegada t'ha anat de poc. Has descobert res? Sí. Que la gran vida... Que la gran vida... Talla! Tallem! No, una altra vegada no. Ja li he dit, no penso reescriure ni una paraula més del guió. No ho puc dir, això. No ho pot dir, això. No m'entra. No m'ho crec. No li entra, no s'ho creu. Aquesta frase és la clau de la pel·lícula. Sempre hi ha sigut, no la puc treure. Sembla una frase treta d'un llibre d'autoajuda. Sembla una frase treta d'un llibre de... Senyor director, Què? aquesta era l'última maqueta. Com? Trigaran 4 dies a arribar des de Londres. Haurem d'aturar el rodatge. Toco uns 5 minuts. Gràcies. A veure, Jean-Pierre, ja n'has despatxat 6. Si continues així, et quedaràs sol. Senyor Bertran, sembla que tindrà temps per fer seva la frase. Haurem de parar 4 dies. Què diu? M'ha sentit perfectament. Farem 4 dies. No ho pot fer per contracte. Sí que pot. I què farem, tu i jo, aquí, durant 4 dies? Bé, jo me n'he d'anar a París. La Julieta ha de fer una comèdia i està molt espantada i em necessita. I jo? Menjar? Aquí es menja estupendament i a tu t'encanta menjar bé. T'aconseguiré un guia fantàstic. T'encantarà, ja ho veuràs. 4 dies, 4 dies, Jean-Pierre. Ja ho veuràs. Hola, sóc la Laia, la seva guia. Hola. Ja m'han dit que no li agraden els elogis, però li he de dir que és vostè el millor actor francès de la història. Els fa un amic. Són boníssims. Oh, esclar, com que sóc francès, no m'agraden els croissants. Ep. Una cosa, dissabte no podré estar amb vostè. Tinc un casament i no puc deixar plantat el meu nòvio. Podem anar a la terrassa de la meva amiga Marta. Fan la millor gamba vermella d'aquí. Aquí? Home, abans estava bé, però ara s'ha quedat una mica antiquat, eh? D'acord, d'acord. Bé, espero que li agradi. Seré allà a la furgó. Qualsevol cosa que necessiti, avisi'm. Segui. No m'agrada menjar sol. Amb vostè? No m'has sentit? Sí. Vaig aparcar bé la furgoneta i torno de seguida. Sí? Bé, ja sé que no ho hauria de fer perquè de fet m'han dit que no ho faci, però és que m'encantaria que se'l llegís i digués què li sembla. És el meu primer curt. Bé, el guió del meu primer curt. Un guió. Sí. Em va perfecte. Genial. Sí, ara mateix torno. Jo prendré el lluç. Lluç? Per què no compartim? Fem un pica-pica i ho tastem tot. Aquí això es fa molt. Vostè demani el que vulgui. Jo menjaré el meu lluç. D'acord. Què, li ha agradat? Ja li havia dit. Demà trio jo el lloc. Sí. La gran vida... Sí. La gran vida és... Bon dia. No, gràcies. Com em va demanar, he preparat un dia de busseig. I després de dinar.
I el guió? Ha tingut temps de llegir-se'l? Sí, Ah, sí? Que bé. I què li ha semblat? sí, he tingut temps de llegir-lo, però no l'he llegit. On anem a dinar? Tenim una reserva! Light spreading all like fire. Say we do it all again. Trying ways to La gran make it vida. higher. Always with a smile upon my face. Què? Vaig per la carta. Ara em posaré a poder. Què, nois, com aneu? Sí, sí, bé, tot molt bé. Bona punta. Li falta sal. Quina tempesta, senyor Bertran. És que el suquem! Falling star. Every time I catch her eye, it's been a long road trip. Please take me to the stars. Sí, la gran vida és... Perquè la gran vida és... Què? Com va el dia? Ah, ja ho sé, així, no? Per què li costa tant passar-s'ho bé? Hauria de deixar anar una mica. Sé que en el fons no és així, eh? No? No, li passa a molta gent. I què els passa? Doncs que els costa molt viure el moment, no poden parar de pensar. Com vostè. Ets molt observadora. Hauries d'aprofitar i posar-ho al teu petit guió. Què passaria si et digués que el teu guió és pueril, superficial i absolutament innecessari? Se l'ha llegit? No, i no em fa falta. Perquè amb una vida tan curta com la teva, com pots escriure res que no sigui exactament com t'acabo de dir? Petit. Tinc altres coses més importants a fer. L'esperaré a la furgoneta. I la Laia? No ho sé. I l'esmorzar? A mi ningú m'ha dit res de cap esmorzar. Porti'm aquí. Gràcies. Ei! Què hi fa aquí, senyor Bertran? Vingui amb nosaltres, home! No,
No crec que sigui una bona idea. I tant, esclar que sí, au, vingui. No sap com parla la Laia de vostè. Ja m'ho imagino. Ens ha dit que és exactament com s'esperava. Tan gran actor com persona. Això ha dit? Tingui. Gràcies. L'admira molt, sap? Diu que vostè és el... Sí, el millor actor francès de la història. No, això no ho ha dit, no. Enhorabona. Sembla un noi fantàstic. Ha tingut sort? No sé si ho hauria de dir, però ahir al vespre em vaig passar una mica. Sí, ho havia de dir. Disculpa acceptada. Gràcies per aquests dies. M'han fet recordar que el millor de la vida és saber gaudir de les petites coses. Laia, vens? Les petites coses. Servei d'habitacions? Segueix essent pueril, superficial i totalment innecessari. Per això m'encantaria ajudar-te en aquest projecte. Això no pot ser. De veritat? Aquesta vegada t'ha anat de poc. Has descobert res? Sí, que el millor de la vida és saber gaudir de les petites coses. De vegades... Gràcies. Molt bé, senyor Bertran. Ha estat vostè meravellós. I remember that first summer, sitting on the dog, you said, open up your heart, even good things can leave scars, don't be afraid. Ooh, ooh. Light spreading out like fire. Say we do it all again. Trying ways to make it higher. Always
sinking sun. Ride another wave, a falling star.